Ja està així l'ambaixador amb noves per a xiquets i xiquetes. Baixava per les muntanyes i m'he quedat meravellat en veure la vostra ciutat, plena de ponts, costeres i campanars. Demà, com fa més de 100 anys, arriben de nou els Reis Mags, damunt de fornits camells, amb música, patges i vestits lluents. Per als infants, segons m'han informat, porten camions plens de regals. Per als pares, molta paciència. I per als polítics, trellat. Carregat de joguers ben Melchor, de nines, bicicletes i balons. Gaspar porta els camells plens de taipots, consoles i ordinadors. I Baltasar du allò que no veiem, allò que sempre falta mos fa, l'amor, l'alegria i la germanor que estos dies tant necessitem. No oblideu obrir els balcons des del camí fins a la Rosaleda, passant també per l'Alameda, a ompliu-los de llumetes i rosegons. Així darrere a les burretes podeu depositar les vostres peticions i penseu en els que no tenen la sort de fer realitat les seues il·lusions. Somieu aquesta nit amb estrès, Melchor amb barba blanca i ja vell, Gaspar, sumptuós, grandiós, valent, i Baltasar, jove i esvelt. Mireu allà dalt a la Mariola, i les fogueres que anuncien on estan, i que demà a aquesta hora vindran en cavalcata rítmica i harmoniosa. Per Sant Nicolau fins a la plaça baixaran, on el Jesusell nascut adoraran. Per Sant Llorenç i País Valencià continuaran, i al proper poble més tard arribaran. Per tot arreu vereu escales, pujant per ella els negrets. Ajudeu-los a entrar a la vostra casa, a obrir amb ànsia tots els paquets. Que sonen les trompetes, que toquen els tambors. Somieu aquesta nit tranquils, que demà arribaran les emocions.